costat, a costat. David, què tal? Què tal? Pues no res, aquí estem passejant aquí a veure si que mos va ploure, no fa més que ploure ara, no sé, estem en un altre clima ja. Des que estem tancats en casa que plou, eh? Sí, aquí últimament no fa més que ploure. De l'avioneta deu estar en un ERTE d'estos també, segurament. Bueno, ahí David, per als que no ho sàpiguen, en aquesta zona, esta setmana que hay un de 150 litres, que és una barbaritat, i bueno, jo he vist imatges de Sant Mateu que han eixit hasta llacunes. Sí, la veritat que últimament està plovent molt, no sé quin sant s'haurà penjat, però per aquí està plovent moltíssim últimament, no sé. Bueno, David, ensenya'm-nos on estàs ara, i si canvies la càmera podrem veure on estàs, que crec que estàs en un lloc molt xulo. Sí, bueno, tu crec que ja el coneixes, el que passa que l'última, pues, les vegades que heu vingut vosaltres heu vingut ja a menjar cireres directament, ara encara estan en floració, algunes varietats estan en floració i algunes altres ja comença a veure's el fruit, però bueno, estem en el camí. La veritat que per les que portem així jo també des de casa, veure aquestes imatges, veure el paisatge i veure l'horitzó. Sí, bé. Nosaltres, mal que mal, en tot el rotllo del confinament, pues bueno, per lo menos podem anar a treballar, que de vez en quan pues, va bé també desenvolupar-te un poquet, però bueno, és el que toca. Bueno, pues contamos què fas ahí en les cireres. Pues bé, a veure, ara és un moment prou important pel tema de, que estan ara començant a veure les primeres cireres menudes, el tema de la floració és molt important, no és molt bo tots aquests canvis de temperatures, d'humitats, perquè pel tema de la polinització, pues les abelles tampoc poden treballar el que es tocaria treballar, però bueno, tampoc poden fer molt més ja. Esperar que tot vagi bé i que, bueno, que arribat el dia que arriben les cireres, pues les puguem distribuir a algun puesto, que tampoc també és un altre problema. No, vosaltres feu cirera ecològica. Sí, nosaltres ja fa 5 anys que ja vam començar la conversió i ara ja fa 3 anys que ja estem en una cirera certificada com a ecològica, ens certifica el CAE, com a tots els certificadors ecològics, i pues, bueno, estem en este món. I tinc entès que també fas oli. Sí, bueno, enguany ha sigut el primer any que han començat hem triat un any prou complicat, però bueno, enguany ha sigut el primer any que ens hem dedicat a distribuir el nostre oli ecològic, se diu l'Ocanetà, i pues, bueno, la veritat que fins a la fecha estem molt contents, però clar, ara s'ha parat tot molt, perquè clar, moltes tendes que també, per aquí sobretot per la part de València, que se dediquen, pues, bueno, part de la seva gent són turistes, i pues, bueno, la veritat que són moments que són un poc complicats, però bueno, esperem que tot això passi i que tornem a agarrar un poc el fil. O sigui que vos ha afectat tot, imagina també, no? Tot el tema dels mercats, que no ha suspès tots els mercats que són a l'aire lliure, per exemple. Sí, nosaltres bàsicament el que sobretot ara que ja comença a fer més bona hora i això, per aquí pel voltant nostre pues, hi ha molts de pobles que fan mercats, que fan firetes, i bueno, la veritat pues, que en un principi per això ens ha afectat bastant també, però bueno, a veure si ja t'he dit que nosaltres en un principi hi ha moltes tendes dels que tenim pues, que via missatge o via de la forma que se pugui pues, se van enviant els repartos, però clar, el consum ha baixat prou, però bueno, és el que hi ha, no se pot fer molt més tampoc. I si volguérem els particulars comprar oli, podríem fer-te una comanda? Sí, nosaltres tenim la nostra pàgina web, que és www.es, i bueno, allí tenim la nostra tenda online i bueno, tots els que vulguin pues, poden fer les comandes i poden fer el que vulguin. Molt bé. I res, què mos contes més? Què t'espera i com veus la collita enguany de cirera? Pues bé, en un principi encara és un moment una mica que encara no, ja t'he dit, com encara estan molts en floració, tampoc se pot saber molt bé encara la quantitat de cirera que tindràs, però bueno, en un principi, l'any passat van haver molt poquetes, en un principi si tot va normal, pues enguany té que haver molt bona collita de cireres, ja veus? Ara t'ensenyaré que hi ha algunes varietats que ja es comencen a veure les cireres menudes, veus? I hi ha algunes varietats que quan l'arbre ja comença a treure la fulla és perquè la cirera ja queda la cirera i ja comencen a veure les cireres que són...
Acosta el mòbil perquè se vegin, sí. Veus? Ahí tenim les cireres que es comencen a ser menudetes i, pues, bueno, ja t'he dit que ara és un moment encara complicat perquè encara molt bé no se veu. La cirera és molt menuda, hi ha cireres d'estes menudes que després a la millor fan una porga i ne cauran moltes, però, bueno, nosaltres enguany esperem tindre una bona collita i, pues, bueno, i que els mercats pues, la puguem anar a distribuir. Y bueno, estaba hablando, le preguntaba a Begoña, una de las personas que está así en la conversa, si había venido l'any passat al Cirera Fest, y era lo que me quedaba per preguntarte. ¿Pero a cuántas estarán les cireres en guany, més o menos? Bueno, les cireres més o menys normalment tots els anys venen sobre finals de maig, ¿vale? Finals de maig, principis hasta finals de juny, més o menys la temporadeta és esta, del 20, més o menys del 20 de maig al 20 de juny. En aquestes fetges és quan solem nosaltres tindre la nostra producció. Vale. A veure si enguany, si mos deixen eixir ja de casa, si la qüestió va millor i ja podem tornar a juntar-se, a abraçar-se, a besar-se i fer actes socials que tant ens agraden i al millor pues, un dels primers que podem fer és el Cirera Fest, a veure si podrà ser. Esperem que sí. De totes formes, nosaltres enguany també per la pàgina web que és www.rocasola.es també volem intentar començar a vendre les cireres via online i, bueno, també començarem a fer això. Si no poguereu vindre, per almenys me podríeu demanar i enviarem alguna caixeta. Home, això segur. La veritat és que la gent que vingué l'any passat se queda encantant les cireres i valen al·lucinar. Jo és que no puc menjar, jo no puc dir-ho perquè jo soc al·lèrgic, una al·lèrgia brutal, però la gent que n'he comprat i s'ha endut una caixa, bueno, s'haver endut dos, si s'haver pogut, així que... Jo crec que la gent que... Lo de l'any passat va estar molt bé, jo crec que tota la gent que va vindre van quedar molt contents, ja no només per lo bones que són les cireres, però bueno, és una experiència molt diferent, vindre, collir-les, triar-les, veure el cirer que t'agraden més i, pues bueno, crec que la gent que va vindre s'ho van passar molt bé i va ser un dia que va estar molt bé, la veritat. A més, tinguérem el formatge de Jordi, que el tindrem el dia 13, el formatge de Jordi de Xer, tinguérem els vins de l'Estanquer, que estiguem veient el celler també, anarem a dinar, bueno, la veritat és que ho tinguérem tot, Sí, la veritat que és el que t'he dit, que vindre aquí a Canet, pues bueno, és vindre aquí a passar el dia, és passar un dia prou complet, visitar moltes coses, ja t'he dit, l'any passat vam començar fent aquí un esmorzaret, vam tastar el formatge, vam tastar les mermelades de cirera, i pues bueno, la veritat que és un dia molt complet, bueno, jo crec que l'any passat la gent que va estar superbé i supercontenta. Pues sí, pues a veure si tot va bé i ho podem repetir. Esperem que sí. Jo, abans no ho has vist? Ahí està el meu poble. Això t'anava a dir, que ens ensenyares una miqueta el paisatge, que tenim moltes ganes de veure paisatge, la veritat. Pues ja veus, mira, això és el que són més o menys, comencem els cirers, en els cirers més vells, que ja veus tu quins cirers que són, que ja tenen molts que tenen més de 30 anys, i pues bueno, pues poquet a poquet han començat a ampliar un poquet el que és la producció, i anem a totes aquestes finques, aquestes estat, que són cirers ja, tots cirers jovenets, veus tu? I pues bueno, ahí veus tu que nosaltres estem a la falda de la Serra Sant Pere, el que ens dona moltes gelades, que pel tema de la cirera pues, és molt bo, i pues bueno, aquí estem nosaltres situats, i ahí veus, ahí està Canet mirant-nos, a veure què fem. Allà al final, bon lloc. Canet lo Roig és un poble xulo, i una zona molt xula. Abans, antes de connectar amb tu, parlàvem un poquet de la zona, i la veritat que, bueno, ja saps que nosaltres estem enamorats de tot el Maestrat i, no sé, crec que viviu en un lloc molt xulo i esperem que tirem endavant, que s'ho mereixeu, que sou currants. I, bueno, mira, jo vaig a berenar, a fer-me un poquet de... bon oli. un poquet de pa en oli. Pues bueno, David, moltíssimes gràcies. Pues bé, Miquel, esperava per aquí, que hi havia algú que me preguntava que no s'havia sentit molt bé lo de la web de l'oli, és www.martirroque.es, i allí tenim la nostra pàgina web i, pues, bueno, també se poden fer comandes i la veritat que són uns moments complicats, però bueno, esperem que passen i que torni tota la normalitat, que no sé si serà normal com antes, però bueno, ens tindrem que intentar acostumbrar i començar ja, per almenys la gent que puguem treballar, començar a fer alguna més, perquè si no això al final se quedarà tot molt parat.
Esperem que sí, esperem que... I que tot això ens servisca d'algo i siguem millors persones després d'això. Pues molt bé, va, Miquel. Mos veiem pront, va. Que vagi tot bé. Vinga, una abraçada, David. Adéu. Vinga, bueno, pues, adéu a tots, a Aurora, a Alba, a Olga, a tots els que heu estat per ahí. Moltíssimes gràcies per haver estat així i la setmana que ve més, poquet a poquet anirem fent. Vinga, una abraçada. Adéu.